Fa uns anys vam fer el passadís al Bernabéu i no se'ns cauen els anells, evidentment. Eh, quan ens guanyen, normalment eh, sabem perdre i sabem felicitar al contrari, com ahir va fer l'equip de bàsquet que va perdre aquí a casa davant el, el Real Madrid i, i és encaixar la derrota. Això és l'esportivitat les, i així és l'esport.